Transforma, la gincana dels valors feministes per canviar el món, és un viatge simbòlic que ens permet recórrer diferents països i així comprendre i reflexionar sobre diverses situacions en relació als drets de les dones i de les dissidències sexuals i de gènere. Es treballen les vulneracions dels drets fonamentals, però també les lluites i les estratègies socials i comunitàries de resistència per fer front a aquestes discriminacions. Hem vingut aquí amb la comi de gènere que tenim dins de l'institut. Hem començat primer fent com una obra de teatre. Ens han donat 3 paraules i havíem d'escollir una de les 3 i l'havíem de representar. Al meu grup hem representat valentia. Hem vist diferents proves, parlaven de valors que els hem de treballar perquè hi ha molta violència contra les dones. La discriminació, encara que no la veiem, no només està aquí a Barcelona, sinó que està arreu del món. A vegades no som conscients perquè no la patim de prop, però tothom sap que en molts llocs del món no estan tenint la vida més fàcil i això no és bo per cap persona. Les claus per solucionar aquestes violències són el diàleg, la comunicació i la denúncia. Si veiem aquestes senyals ja dir-ho, comunicar-ho a la persona perquè a vegades aquestes persones no ho veuen i ja si és més seriós denunciar-ho. Fent aquestes comissions ja és part d'ajudar, anant a l'institut i explicant tot el que hem fet i això potser la gent és més conscient del que passa. Donar-ho a conèixer a les persones que encara no saben tant perquè sàpiguen el que està passant i com afrontar. Sempre no quedar-se callat i ajudar sempre a la gent que necessita. És important sensibilitzar per donar visualització a tots els joves i trencar mites i estereotips. I crear una cultura amb zero tolerància cap a les violències de gènere. Perquè la gent sigui més conscient del que passa a la vida en general. Sobretot donar-li visibilitat a la nostra generació. Per conscienciar els més joves i quan creixem poder tenir un món millor amb més llibertats. Jo crec que és fonamental, crec que són jornades de sensibilització que ajuden. Una de les coses mentre esperàvem que deia l'alumnat és ni per què no només nosaltres, això hauria de venir tot a l'institut.